Doncs mira, és una bona pregunta perquè la nostra idea és que l'activitat cultural no només sigui la que hi ha a dia d'avui, sinó fer-la una mica més extensiva, és a dir, fer-la per tots els públics, perquè creiem que hi ha oferta o que hi ha una falta d'oferta cultural per determinat sector de la població de Sant Cugat, i a més hi ha una falta d'implicació de l'Ajuntament en el foment de la cultura als barris. No? Tot es fixa en el centre o en els casals de cultura i tal, i pensem que fa falta fomentar la cultura als barris, no només als casals, sinó d'alguna altra forma, sobretot aprofitant les èpoques de l'any on al carrer es poden fer moltes activitats culturals. No? Doncs la mesura concreta és, primerament, desmuntar Promusa i tornar-la a muntar. És a dir, creiem que Promusa, que és l'eina que nosaltres tenim aquí a Sant Cugat d'habitatge públic, no? L'eina que ens ha de permetre donar aquest servei d'habitatge públic a la gent que ho necessiti, tornar-la a refer per aconseguir que Promusa sigui una eina útil, perquè fins ara no ho ha sigut. Hem passat uns anys de crisi molt dolents en els quals Promusa el que ha sigut una càrrega, més que una eina, ha sigut una càrrega molt feixuga de suportar a nivell econòmic i a més que no feia la funció que tenia, que era fer pisos de protecció oficial. Es va deixar de fer pisos durant uns anys, suportant la mateixa càrrega econòmica i de recursos humans, sense prendre mesures, i avui tenim doncs, una falta, una manca de pisos de protecció oficial, sigui de venda o de lloguer, bastant important. No? En els últims temps sí que s'han fet coses, però no s'ha acabat d'arreglar. Nosaltres volem donar-hi la volta. Bueno, jo crec que això és un tema que ja tindria d'estar fet. És a dir, aquí s'ha aprovat per part del ple una moció per fer una oficina d'atenció al pensionista. No s'ha fet una oficina físicament pròpia, sinó que s'ha fet un servei d'atenció al pensionista dintre de l'oficina d'atenció al públic de l'Ajuntament. No? I això ha sigut una bona mesura, creiem que està bé per optimitzar els recursos, però el que no es fa és donar solucions, sinó només assessorament sobre el que volen els pensionistes. Creiem que s'han de fer polítiques actives per millorar la pobresa energètica en aquest col·lectiu en cada cas concret. Bueno, aquí el problema és que s'ha de casar l'oferta que fan les persones o els operadors, no? Els que volen donar aquesta oferta cultural, no? Al carrer, però també amb les persones que hi viuen, no? En aquell entorn. I el que nosaltres volem és que les dues coses siguin compatibles. Per tant, si aquestes activitats són al mateix centre on hi ha habitatges al costat, doncs el que farem és intentar que no sigui així. És a dir, sí que s'ha de limitar el so, perquè si no és impossible conviure. No? Però el que fomentarem és que aquestes activitats es facin en un segon entorn, en un segon cercle de la ciutat, on es puguin desenvolupar sense límits, no? sense problemes per a les persones que estan més, els habitatges que estiguin més propers. Sí, evidentment, tota aquesta feina és una feina obligatòria de l'Ajuntament, per tant, entenem que des de l'Ajuntament no s'ha fet, o almenys no s'ha fet correctament, no? Igual que va passar amb els senglars, igual que ha passat amb altres qüestions. Per tant, sí, és una competència obligatòria i es posaran mitjans econòmics i de recursos humans per afrontar-ho. Sí.